Doncs jo sóc la Cristina i ell és el Sergi, els pares del Pau. Fa 21 anys, aproximadament, a la sala d'espera de l'Hospital de Dia del Sant Joan de Déu, quan encara no havien fet la reforma. I va ser una cosa una mica estranya, sobtada. Entràvem en un món que no coneixíem, no? De l'hospital, que és un món a part, que no té res a veure amb el món, l'altre món, diguéssim. I tot i fer-se raro, de seguida ens van guanyar el cor. Vull dir, al final semblava una mica com incòmode al principi, però va durar molt poquet. De seguida vam connectar, perquè vam veure que feien una estona així avorrida a l'expectativa de resultats d'analítiques, vam convertir un moment distret, divertit i moltes risses, no? Molt bé. I estic molt d'acord. Doncs bé, la Helocatila és una de les pallapupes amb les que tenim més relació perquè, com acaba de dir en Sergi, nosaltres fa molts anys que som usuaris de l'hospital. Nosaltres directament no, evidentment, pel nostre fill en Pau, i quan ja era molt ben petitet, un nadó, que havíem d'anar gairebé molt sovint, cada 2 o 3 setmanes a l'hospital, perquè ell havia de rebre transfusions de sang, la Helocatila era la pallassa que en aquells moments ens visitava a l'hospital. I tenia una parella que era fantàstica, que era l'Aspirino, i realment eren fantàstics, però molt fantàstics. Llavors el Pau tenia molt bon record d'ells. Clar, durant tots els anys que vam estar visitant Sant Joan de Déu, la Helocatila era una de les pallasses recurrents i per tant ja va haver com una complicitat entre ells dos. Al cap dels anys, quan en Pau va rebre el trasplantament de moll d'os i el va fer a l'Hospital de Sant Pau, la nostra sorpresa va ser que els pallapupes també van venir a Sant Pau i això va ser fantàstic, no? Perquè ens van acompanyar en molts moments. I en un moment dels de gravetat, per dir-ho d'alguna manera, en Pau estava bastant out, per dir-ho en paraules així senzilles, no? I els companys de la Fundació Villabeque ens van dir què li agradaria al Pau? Digueu-me alguna cosa que li fes molta il·lusió per donar-li un motiu per continuar, per lluitar, perquè en aquell moment estava a la UCI i tenia problemes greus i que tenien una miqueta per les medicacions i per problemes en aquell moment en el cap, no? S'havia de buscar alguna cosa que l'il·lusionés. I ens en vam recordar de la Helocatila. Per què? Doncs perquè en Pau, estant a Sant Pau, valgui la redundància, connectava molt amb els pallassos que ens visitaven, però tenia el cor, sempre em deia a veure si algun dia la Helocatila, però clar, ell en aquells moments ens feia un altre hospital, que era Sant Joan de Déu, crec. I els hi vam demanar, i l'endemà vam tenir la Helocatila allà. I clar, va ser un revulsiu, perquè, com us explico, el Pau estava fotudet, va entrar al box de la UCI, hi havia, recordo, el seu fisioterapeuta, el Josep, en aquell moment, i ens vam quedar allà, i crec que el partener, no sé si era aquell dia el Mascarillo o el Tiritín, no ho recordo exactament. Però llavors va venir, la Helocatila van fer un show allà amb una mena d'endoll, d'interruptor, recordo, de la llum, no? I el Pau és que, a part de que el seu somriure era fantàstic, doncs va fer una cosa molt guapa al final, que va ser aplaudir, quan la seva psicomoticitat estava realment tocada. I era molt difícil, tot era difícil per ell, però està clar que aquella visita de la Helocatila i del seu company, ara no recordo si era el Tiritín o el Mascarillo o qualsevol altre dels germans pallapuperos, no? Doncs van fer que en Pau, tot i estar molt fotut, arribés a aplaudir i ens va emocionar molt a tots això. No només va aplaudir, van despertar, diguéssim, sinó que és que l'endemà les analítiques van sortir molt millor. Vull dir, alguna cosa que no es pot mesurar com el riure, el carinyo que despreneu, es va veure reflectit en les analítiques. O sigui, va ser un punt d'inflexió. I el Pau va remuntar, no? aquell moment, aquell baix. No només la seva clínica, la part clínica que la veu, sinó la part analítica també. No?
Sí, va ser espectacular i aquest és el record més impactant potser que tenim, no? A nivell d'impacte de la vostra feina. Recordo amb aquesta mateixa anècdota que quan vam sortir del box ens vam abraçar tots superemocionats, plorant, i el fisio, en Josep, va dir és que acabo d'al·lucinar amb el que he vist, no? Perquè ell estava participant d'aquella performance que es va muntar allà, però va veure els resultats en directe, no? I va veure l'impacte emocional que en aquells moments aquella actuació va tenir pel pacient i, evidentment, per nosaltres, no? O sigui, en tenim moltes anècdotes, però aquesta és realment una molt impactant, Sí, no? la I molt xula, la veritat és que sí. Què li diríem? Primer que ens ho raonés, a veure quins són els seus motius perquè no vol pallassos a l'hospital. Jo el que li diria és que els pallassos de l'hospital són tan imprescindibles com pot ser el traumatòleg, com pot ser el cirurgià, com pot ser qualsevol altre professional de la salut. El que passa que els pallapupes treballen la salut emocional, no? Transformant aquests espais hostils, aquells espais que són tensos, no? Amb una cosa molt més portable, molt més agradable, i fan que un moment delicat es converteixi en un moment fins i tot bonic, no? I jo li diria que es deixi de prejudicis i que es deixi anar, i que deixi que tot flueixi, que confiï en pallapupes perquè en saben molt. Bueno, crec que l'humor té una importància en un context hospitalari, tant sigui al quiròfan o a la sala d'espera o a les habitacions, on sigui, perquè té un impacte transformador, transforma aquest ambient, això que et deia abans, un ambient de neguit, de nervis, de pors, d'incerteses, en un moment on aquestes emocions poden fluir i es converteix tot en divertit i amb una manera et canvien la manera d'afrontar la malaltia, la intervenció o l'espera de les analítiques, no? O sigui, entenc que té un impacte molt important, no?, en tot això. Imprescindibles. Doncs jo què diria? Fantàstics, meravellosos i encantadors. I n'hi diria moltes més, però és que realment són així. Són persones més enllà del personatge, no? I ens arriben. Hem arribat a estimar-los de manera... O sigui, ja sé que darrere del Hello Catila hi ha una Cristina, que darrere del Tiritín hi ha... no sé com es diu, perquè clar, sempre ens mira el Tiritín, mira el Mascarillo, mira la Biodramina, no? Tots... Però sabem que darrere hi ha aquestes persones i hem arribat a aquestes persones. O ens han arribat, millor dit, no? La persona que hi ha darrere del Pallapupes ens ha arribat, oi? Sí. De fet, moltes vegades, ens hem trobat pel carrer i ens hem fet una abraçada i anaven sense el nas, sense la disfressa, diguéssim, i hi ha una connexió amb ells que durarà tota la vida. Jo crec que sí. Per mi, Pallapupes és i ha estat una gran descoberta i m'ha obert la ment a altres camins curatius, per dir-ho d'alguna manera, no? Per mi, Pallapupes ha estat la taula de salvació del nostre fill, d'en Pau, en moments molt complicats durant el seu ingrés hospitalari i durant tota la seva malaltia. I jo afegiria que no només del Pau, sinó de nosaltres com a pares i dels seus 3 germans. Exacte, de tota la família, és veritat. És totalment cert. Totalment cert. M'agradaria compartir ara, per exemple, que el Pau no hi és, doncs que
que quan mires enrere tots aquells records que podrien ser desagradables o traumàtics, no? Els podem mirar i veure'ls com una experiència més positiva, bonica, fins i tot se'ns dibuixa un somriure a la cara, no? I en aquest sentit vull remarcar que no només és l'instant de la performance el que ajuda, sinó tot el pòsit que deixa, no? Que això també és molt important, no? No sé si se m'entén i si estàs d'acord. Crec que sí. Sí. De vegades és això que diu en Sergi, no? Quan penses en tot el que hem passat, doncs seria molt fàcil caure amb tota la foscor dels moments traumàtics i dolents, no? Però sovint ens ve l'alegria i la llum dels pallassos d'hospital, de tots els pallapupes. I crec que per això els estarem sempre agraïts i tenim claríssim que han de continuar la tasca, però bueno, que fins i tot un dia a la setmana penso que és molt poquet, Sí. Perquè de veritat que esperàvem els dimecres amb candeletes, però s'agraeix moltíssim la seva presència. El desig per Pallapupes seria que la seva tasca s'escampés com una taca d'oli, no? I en el sentit de que pogués arribar a tothom i a tot arreu. No només penso que a la part pediàtrica, que és on heu debutat, sinó a qualsevol que tingui un problema de salut i que l'hagi d'afrontar. És que els ajudareu independentment de la seva edat i del seu moment vital. Jo somio i desitjo que pugueu arribar a tothom amb més normalitat que no pas ara. Volem felicitar els Pallapupes pel seu 25è aniversari, per tota la tasca que heu fet, per tota la tasca que esteu fent, per lo fantàstic que sou, per lo carinyosos que sou, per lo professionals que sou i per tota l'ajuda que esteu donant de manera tan autèntica, no? Només podem dir-vos que felicitats, que per molts anys, i que us estimem moltíssim. Que us estimem molt i que esperem que passin 25 anys més i nosaltres puguem venir aquí a tornar-vos a felicitar. Això mateix.